Hola, som el Martín i la Mary del CEI. No sé quan vulgueu comencem, que he vist que ja ens han canviat de grup. On vulgueu. Sí? Vale, doncs jo sóc la Mary, coordinadora de projectes interculturals del Centre d'Estudis Africans i també una mica en la dinamització i en la gestió tècnica de joves referents, però Martín és la persona cap del projecte Joves Referents, per tant, ell serà avui qui farà la dinamització. Molt contents d'estar aquí, que finalment les jornades s'hagin pogut fer. Entenem tots aquests canvis així com d'última hora, que són com molt de la situació d'ara mateix, però també estem molt feliços que finalment, després de molts mesos que des de Casals estava treballant perquè es dugués a terme a les jornades, s'han pogut fer, finalment. Per tant, Martín, et deixo la paraula perquè comencis i ja direm. Gràcies, Mary. Moltes gràcies, Mary. Em sentiu bé? Perdona. Endavant. Em sentiu bé i veieu bé la pantalla compartida? Sí. No puc veure les vostres cares ara mateix, però bueno, si ningú diu res, jo entenc que esteu veient perfectament. Tot correcte. Vale, gràcies. Perfecte. Bueno, com us deia la Mary, jo actualment sóc la persona que coordina el programa Joves Referents. Abans de començar, us volia preguntar si hi ha persones aquí a la sala virtual, que coneixeu el programa Joves Referents o que coneixeu l'entitat Centre d'Estudis Africans i Interculturals, que és des d'on neix aquesta iniciativa de Joves Referents. Ara us veig. Vale, tothom diu que no, en principi. Vale, perfecte. Doncs comencem de zero. Bueno, tu sí. Hi ha una persona que està dient que sí. Vale, perfecte. Llavors, només comentar-vos que com que només tenim 40-45 minutets, intentaré que sigui una presentació superbreu, clara, concreta i lleugera, per tal que no us avorriu i per tal també de tenir uns minutets al final per parlar, compartir i fer tot tipus de preguntes. Llavors, com us deia, el programa Joves Referents és un programa que va néixer des del Centre d'Estudis Africans i Interculturals, que és l'organització per la qual la Mary i jo treballem. I el CEI és una associació que des de fa 30 anys es dedica a tot el que té a veure amb la recerca, la formació, la divulgació i la sensibilització, per una banda sobre les societats africanes i per altra banda sobre les migracions i la interculturalitat. Bàsicament la Mary i jo treballem a l'àrea d'interculturalitat, tot i que tenim projectes en comú i una feina del dia a dia compartida amb l'àrea d'estudis africans. Llavors, aquest projecte, programa a dia d'avui, perquè al principi era un projecte i ara ha esdevingut un programa, és bàsicament un programa d'acció múltiple, de múltiples línies d'acció, que té com a principal objectiu fomentar la participació activa de persones joves afectades pel racisme o l'estigma d'origen en els àmbits de l'educació i de la intervenció social, principalment, així com també en altres àmbits on la diversitat, entenem, encara és una assignatura pendent. Llavors, aquest programa va néixer originalment l'any 2013 com a una formació molt anecdòtica, que es pensava que es faria només un cop i ja es veuria. I va ser una formació en matèria d'interculturalitat que buscava trencar amb els estereotips i prejudicis negatius cap a les persones amb bagatge migratori a l'entorn educatiu en concret i buscava fer-ho mitjançant el foment de la ciutadania activa entre joves que havien viscut aquest tipus de dinàmiques en primera persona. O sigui, persones que expressaven que havien viscut situacions de discriminació i racisme a l'entorn escolar i que els agradaria ser referents positius per a altres joves que estaven cursant els estudis obligatoris en aquell moment, per tal d'evitar que aquestes persones sentin que no tenien cap referent, que només tenien professionals i alumnes al seu voltant que tenien absolutament prejudicis negatius cap a la seva diversitat. Hi ha una persona dient que no sé si és que no s'escolta o...
no? Digues? No se't sent. Perdó, li estava dient a una de les participants. Ah, vale. No, jo estic llegint els signes de tothom, vale. Res. Doncs això, que originalment va sorgir com una formació molt puntual i la veritat és que entre l'any 2013 i l'any 2020 es va convertir en un programa amb diverses línies d'acció que ara us explicaré i és un programa del qual estem particularment orgulloses les persones que hi treballem. No us he comentat abans, però una mica l'estructura d'aquesta presentació. Perdoneu que m'he liat perquè com que acabo de presentar el mateix fa 10 minuts, tinc la sensació que m'estic repetint, i de fet m'estic repetint i és la idea, però bàsicament ja us he explicat què és el CEAI, ara us parlaré una mica més del projecte concret de Joves Referents, després farem un petit exercici per a reflexionar i comptarem amb un espai considerable per fer preguntes i comentaris que esperem que sigui de com a mínim 10 minuts. Genial, gràcies. Llavors, res. Doncs, el programa Joves Referents a dia d'avui consisteix en 5 línies d'acció que són les següents. En primer lloc tenim el que anomenem formació d'agents de sensibilització, o sigui, formem persones que esdevindran potencialment joves referents, en altres paraules. Per altra banda, tenim el que es coneix com a think tank d'agents de sensibilització o grup d'experts constituït per agents de sensibilització que ja s'han format prèviament en aquest programa. Després tindríem tallers de sensibilització sobre la diversitat, la interculturalitat i la prevenció de violències amb alumnat d'ESO i professionals de l'àmbit educatiu i social. Tenim també el que són dinamització d'activitats d'educació en el lleure per part dels joves referents que s'hi formen i, finalment, activitats i accions de sensibilització dirigides al conjunt de la població. Aquestes 5 línies d'acció són les que constitueixen el programa Joves Referents a dia d'avui i, una mica com us comentava, el nucli del programa és, i probablement continuarà sent sempre, la formació d'agents de sensibilització, bàsicament perquè considerem que si no hi ha persones formades com a agents de sensibilització o com a joves referents, les altres línies d'acció mai podrien funcionar, perquè bàsicament funcionen pels esforços i les idees i la sinèrgia entre persones formades com a joves referents. Aquesta formació, que duem a terme des de l'any 2013, com a mínim un cop l'any, està adreçada exclusivament a persones joves d'entre 18 i 30 anys que se senten afectades pel racisme o per l'estigma d'origen. Què vol dir això? Això vol dir que ens interessa que només participin al programa o, com a mínim, a les principals activitats del programa, persones que se senten interpel·lades en primera persona per la problemàtica del racisme, perquè el que es va una mica reflexionar quan va sorgir aquest programa fa anys va ser que hi ha molts espais de caràcter més mixta on tot tipus de persones poden accedir a una formació o a un espai de conversa i de compartir experiències, però no hi ha tants espais que combinin formació amb compartir experiències que estiguin específicament adreçats a persones que pateixen o que experimenten aquest tipus de problemàtiques. O sigui que nosaltres prioritzem el que s'anomena conscienciació col·lectiva, que és bàsicament un terme que ve originalment del feminisme dels anys 60, que és quan les dones es trobaven per parlar de les seves problemàtiques i s'adonaven de moltes qüestions en l'exercici de parlar amb altres dones que vivien situacions semblants. I nosaltres, bàsicament, el que fem és el mateix, però amb persones que, a més de tenir problemàtiques de caire genèric, de gènere, són persones que senten una afectació diària per la problemàtica del racisme i l'estigma d'origen. I això vol dir que també que hi ha persones que no se senten interpel·lades quan algú parla de persones racialitzades o persones que pateixen racisme, però que sí se senten interpel·lades quan es parla de persones que viuen prejudicis negatius per motius d'origen, ja sigui nacionals o pel fet de ser persones adoptades o el que sigui. Per això parlem, per una banda, de persones afectades pel racisme o persones afectades pel racisme d'origen o totes dues coses alhora. Llavors, un cop hem aclarit això, explicar-vos que la formació d'agents de sensibilització consisteix bàsicament en 3 fases.
Per una banda, tenim un bloc de sessions teòric-reflexives en matèria de diversitat, interculturalitat i prevenció de violències, on treballem temes com aquests, que són temes que tenen a veure amb els estereotips, els prejudicis i els rumors, la diversitat cultural, l'antiracisme, l'antigitanisme, la diversitat religiosa, perspectiva de gènere, diversitat sexoafectiva, corporal i de gènere, diversitat funcional i violències a l'entorn escolar, com ara l'assetjament escolar. Llavors tindríem, per una banda, aquest bloc de sessions teòric-reflexives, on el grup es troba, comparteix opinions, hi ha debats, s'aprèn moltíssim, i després ja passem a una fase de el que anomenem disseny i preparació d'accions de sensibilització a manera de pràctica. Això vol dir que les persones que han après tots aquests coneixements tant teòrics com vivencials, el que han de fer per acabar el seu procés de formació és aterrar tot aquest coneixement en el format d'accions de sensibilització molt concretes dirigides a sensibilitzar el conjunt de la població. Aquestes accions de sensibilització poden prendre la forma de diferents formats, com ara xerrades, tallers d'accés obert, cinefòrums, podcasts, intervencions artístiques o el que sigui. Sempre intentem que hi hagi molta pluralitat en aquest sentit, perquè no totes les persones se senten còmodes amb segons quins formats. Com dèiem a la presentació anterior, hi ha persones que se senten molt còmodes parlant en públic, hi ha persones que no. Hi ha persones que escriuen molt bé i se senten molt còmodes escrivint, però no se senten còmodes fent activitats de tipus artístic. O sigui que el que intentem és promoure que cadascú tregui les seves potencialitats i des d'allà faci la sensibilització que s'ha de fer cap al final de la formació. I finalment tenim la fase ja de realització o execució de les accions de sensibilització, que és on finalment totes aquestes accions es duen a terme i finalment sempre tanquem amb una secció de valoració i de reflexió col·lectiva final, on una mica intentem posar en comú tot aquest procés que hem viscut al llarg de la formació, des del dia 1 fins al dia on hem posat en pràctica totes les qüestions que hem après. Després, és important assenyalar també que una bona part de la formació que fem la donen persones que s'han format prèviament en aquesta formació, en aquesta mateixa formació, o sigui que ara mateix que estem formant un grup entre l'octubre i l'abril de 2020, hi ha persones que venen a fer sessions específiques a la formació, com ara la sessió d'antiracisme o d'antigitanisme o de diversitat religiosa o d'eines per posar en pràctica coneixements en el format d'accions de sensibilització, que són persones que s'han format en aquest grup. Les persones que hi venen com a formadores són persones que s'han format a l'edició de 2020 de l'hivern i a l'edició de 2018. O sigui que són persones que són molt recents en el que té a veure amb vinculació amb el programa. Tot aquest procés implica un compromís i un treball d'una mitjana de 6 mesos. I res, només comentar-vos també que al llarg d'aquestes 8 edicions que portem de formació des de 2013, tenint en compte més o menys una mitjana de 14 participants per edició de formació, hem aconseguit ja formar més o menys unes 100 persones al llarg de 7 anys de programa, que és una cosa que ens orgulleix moltíssim. Llavors, aquí tenim algunes imatges del que és la formació d'agents de sensibilització. Aquí podeu veure el grup de l'edició de 2020 de l'hivern, d'abans de la pandèmia. Aquí tenim algunes imatges del grup de l'edició de 2018, que en aquest cas estan fent, les persones que veieu més endavant són persones que es van formar i que estaven fent un taller escolar en un institut del barri del Clot, de Barcelona. Aquí tenim algunes accions de sensibilització a altres municipis, com ara Hostalets de Balenyà o Arenys de Mar, o Hospitalet de Llobregat. El que us volia ensenyar una mica amb aquestes imatges és que, tot i que nosaltres centralitzem la formació a la ciutat de Barcelona, que és on fem principalment la feina del Centre d'Estudis Africans Interculturals i on tenim seu, que intentem sempre que participin a la formació persones que viuen en altres municipis, perquè una mica la idea és que un cop estiguin formades facin les seves intervencions als seus territoris de residència i d'aquesta manera tinguem un impacte més a nivell Catalunya que no pas només a nivell micro de barri del Raval o de ciutat de Barcelona o
o d'àrea metropolitana de Barcelona. Anem bé fins ara? Sí? Alguna? No? Vale. Si voleu, podeu anar apuntant preguntes o comentaris perquè tindrem com uns 10 minuts, o sigui que hi haurà temps per a aquestes qüestions. Després passem al think tank d'agents de sensibilització, que seria com la segona línia en importància dintre del programa, que és bàsicament un espai de trobada mensual per a debatre temes d'actualitat i elaborar propostes de bones pràctiques per erradicar el racisme i l'estigma d'origen i per promoure la diversitat en diferents àmbits de la vida social, com ara l'atenció a la diversitat familiar, l'atenció a la salut, el periodisme, l'accés i sosteniment a l'habitatge, l'educació obligatòria, les arts, que poden ser expositives o escèniques, la producció audiovisual, com ara els programes de televisió, la producció cinematogràfica, documental i argumental, la gestió del medi ambient o la intervenció social. O sigui, d'alguna manera, el que intentem fer en aquestes trobades, que tenen un caràcter mensual de moment, és centrar-nos sempre en un àmbit en concret i debatre sobre com identifiquem que es fan presents el racisme i l'estigma d'origen en aquests àmbits, com si parléssim, per exemple, del telenotícies, de la televisió pública, com es presenten les notícies, quin vocabulari es fa servir, com són les persones que hi presenten, etcètera, etcètera. I el que intentem sempre, cap al final de les trobades, és no només quedar-nos amb el debat i amb la crítica, sinó transformar això en propostes de bones pràctiques i de millora, que el que fem és documentar-les en petits documents de tipus resum executiu i fer-les arribar a diferents organismes, principalment públics, però també privats, que tenen competències en aquests diversos àmbits, una mica amb l'objectiu de sembrar potencials col·laboracions. Llavors, aquí ja passaríem a la tercera pota del programa, que serien els tallers de sensibilització amb alumnat d'ESO i professionals de l'àmbit educatiu i social, que són bàsicament tallers que poden ser d'una o de més sessions on treballem amb l'alumnat i amb el professorat o altres professionals de l'entorn educatiu totes les qüestions que tenen a veure amb estereotips i prejudicis cap a la diferència, ja sigui per motius culturals, de gènere, migratoris, etcètera, una mica per fer un treball circular, perquè trobem que a vegades es fa formació per professorat per una banda o es fa sensibilització amb alumnat, però hi ha pocs espais on es treballa alhora amb alumnat i amb professorat i que és el que nosaltres considerem, des del nostre punt de vista totalment discutible, que s'hauria de treballar amb totes dues agències alhora, perquè són dos parts que interactuen en el dia a dia i no té molt de sentit parlar amb professorat sense incloure l'alumnat, que són les persones que estan més afectades, ja sigui de manera positiva o negativa, pel que faci el professorat en termes curriculars, relacionals, etc. Llavors, aquests tallers nosaltres ara mateix els oferim a qualsevol centre educatiu o organisme o entitat que es dediqui a l'àmbit educatiu social, com poden ser serveis socials, esplais, CAUs, etc. I important comentar que, tot i que la nostra idea original era començar a oferir aquests tallers de manera gratuïta mitjançant subvencions públiques, amb una oferta o alguna convocatòria oberta, ateses les condicions limitants de la pandèmia del 2020, ara mateix no comptem amb cap subvenció, llavors oferim aquests tallers a demanda, però no els podem oferir de manera gratuïta i per oferta pública, malauradament. Per altra banda, tindríem la quarta pota del programa, que és la dinamització d'activitats d'educació en el lleure, que, al igual que els tallers d'alumnat d'ESO i professorat, són tallers, són dinamitzacions que oferim també a centres educatius com a activitats extraescolars o a organismes o entitats dedicades a l'àmbit educatiu o social. I, bàsicament, aquesta línia d'activitat consisteix en que persones que s'han format com a joves referents s'ofereixen com a dinamitzadores d'activitats de lleure, proposant una mica una perspectiva que va més enllà de la professionalitat com a educadores o com a monitores, perquè a aquesta professionalitat hi afegeixen
l'experiència en primera persona de persones que han viscut racisme i que tenen un vincle directe i d'experiència en primera persona amb la diversitat. O sigui que, en aquest sentit, no estem dient que les persones que no han tingut una experiència en primera persona amb la diversitat no són vàlides per fer de monitores o d'educadores, en absolut, en cap moment estaríem dient això, però sí que trobem que és important anar afegint, anar incorporant a poc persones a l'àmbit del lleure que sí que tenen aquesta perspectiva des d'una vivència més personal. Una mica en línia amb el que deia la Baixa a la xerrada inaugural, que trobem que és important que la diversitat no només hi sigui present en termes de discurs, sinó que també sigui present en termes de quines persones duen a terme aquestes activitats i quines persones tenen capacitat de decisió i de disseny i planificació d'activitats educatives. Després tindríem, per últim, la línia d'acció que anomenem activitats i accions de sensibilització dirigides al conjunt de la població, que ja seria més no tant un treball de caràcter de caire intern, diguem-ne, no de tipus formació o dinamització amb grups reduïts, sinó que seria més una línia d'activitat de tipus agenda cultural, on nosaltres des del mes de setembre fins al mes de juny-juliol oferim diverses activitats de manera esporàdica d'accés públic, que poden ser xerrades, cinefòrums, podcasts, campanyes per xarxes socials o intervencions artístiques, on una mica el que intentem fer és traslladar una part del que fem al programa Joves Referents al conjunt de la societat per tal de fer una sensibilització més enllà d'àmbits concrets com ara l'àmbit educatiu, l'àmbit de la salut, etc. Llavors, per acabar aquesta part explicativa del programa Joves Referents, només compartir amb vosaltres la premissa que tenim sempre des del programa, que és la de vehicular una mica la queixa i la crítica social cap a accions i propostes transformadores. O sigui, trobem que és tan important fer feina de compartir experiències i de fer conscienciació col·lectiva entre persones que han viscut algun tipus d'experiència relacionada amb el racisme o amb la percepció negativa de la diversitat, però també trobem que és igual d'important transformar tot això, tota aquesta angoixa, tota aquesta queixa, tot aquest malestar, en propostes de transformació social, perquè si ens quedem només en la queixa i amb la crítica, al final no estem incorporant cap tipus de perspectiva de canvi i no és la idea. O sigui que el gran nucli a nivell de perspectiva del projecte, a nivell d'enfocament, seria aquest, sempre acabar transformant tot en bones pràctiques i en canvis positius i transformadors. Després, de temps anem superbé. El que us volia proposar ara, que pot ser la part més pràctica, és fer un petit exercici per a reflexionar, que és un exercici que fem molt sovint a les formacions dels Joves Referents i que ens serveix per a reflexionar una mica sobre la diversitat i com l'entenem i com l'expliquem. Llavors, us demanaré si podeu accedir des dels vostres dispositius, ja siguin tablets, ordinadors o mòbils, a l'enllaç jovesreferents.org/espai virtual. Us trobareu amb un enllaç que posa exercici de descripció, jornades d'interculturalitat, i hi haureu d'accedir. Si les moderadores o la moderadora em poden ajudar a identificar si tothom ha pogut accedir. Com et puc ajudar? Pots tornar a posar l'enllaç, sisplau? Sí, perdoneu. Vaig com una moto. Mira que al xat posi com per tothom, com everyone in meeting. Everyone in meeting. Hi ha una pestanyeta petitona. Vale. Llavors el pots tornar a enviar i així crec que el rebrem totes. Però l'estic ensenyant a la diapositiva. Vale, entrem en aquest directament. Sí, exacte. És jovesreferents.org/espai virtual. És accés obert. Vale, doncs a mesura que ho anem
que anem Sí. entrant, podríeu anar-ho dient? Qui està dintre, sisplau? Sí, feu Sí, un... perdona. Sí. Vale. Ara us trobareu un enllaç que us porta a un formulari i és un formulari on surten 3 preguntes. Vale? Aquest exercici consisteix bàsicament en veure 3 imatges diferents i haver de descriure en termes molt simples, molt breus, molt breus, què és el que estem veient a les imatges. Vale? Com si li estiguéssim descrivint aquestes imatges a una persona de 5 anys que no les està veient. Vale? Aquesta seria una mica la pauta. Llavors, quan em digueu que tothom ha pogut accedir al formulari, jo us ensenyaré les imatges. Hi ha algú que no hi sigui encara? Sí, si algú no hi és, que aixequi la mà, si us plau. Vale, doncs sembla que estem totes. Vale, perfecte. Doncs jo us ensenyaré les imatges, que són 3, i tindreu 15 segons per respondre en el formulari corresponent. Serà la imatge 1, la imatge 2 i la imatge 3. Perdoneu, perquè estic veient ara el formulari, em sembla que imatge 2 i 3 no estan numerades. Ha sigut un error meu, crec. Però, vosaltres ja sabeu que imatge 1, imatge 2 i imatge 3 són les descripcions de cadascuna de les 3 imatges. Llavors, la primera imatge... Tranquil, sí. Vale. La primera imatge és la següent. 15 segons. Recordeu, descripcions breus i clares i senzilles. Vale. Continuem amb la segona imatge. 15 segons. Vale. Tercera i última imatge. 15 segons. Vale, perfecte. Llavors, m'agradaria preguntar-vos, abans de continuar, què us ha produït aquest exercici? Si us ha produït alguna cosa, si no, ja veurem. Quin penseu que és l'objectiu d'aquest exercici? Més enllà del que he explicat jo, evidentment. No, a nosaltres ens ha passat... Ai, espera, que estic liant. Bueno, que Sí. a la primera imatge no m'ha especificat l'origen, com si haguéssim dit del rotllo dona que segueix els cànons de bellesa i tal, i en canvi les dues altres sí que hem dit en plan africana o asiàtic, saps? Sí que hem especificat això i al final ens han donat compte i hem dit, vale, ho estaríem fent així, que està malament, el rotllo és fort, però amb la primera no se'ns ha passat pel cap dir blanca. Vale. Ens ha remogut una mica. Vale, gràcies. De fet, és un exercici que fem molt sovint a les formacions. L'hem fet amb pòstits, l'hem fet de manera verbal i intentem ara fer-lo sempre per escrit i de manera anònima, perquè l'anonimat és una cosa que ens agrada moltíssim al programa Jove Referents, perquè ens agrada que la gent sigui sincera. Perquè si no som sincers no podem fer canvis, no podem parlar de les coses tal com són. I per aquest motiu us he demanat no de contestar oralment, que és el que veieu en les imatges, sinó de contestar en la vostra privacitat i comoditat de casa, que és el que veieu realment. Llavors, jo el que ara faré és actualitzar les respostes al formulari i les compartiré ara en pantalla. Si em doneu un moment. I veureu què és el que ha contestat el grup. Un segon, Aviam. Compartir pantalla. Vale. Esteu veient un full d'Excel?
Sí? Vale, Sí, perfecte. l'estem veient. Vale, perfecte. Les vostres respostes són aquestes. Les anteriors són del darrer grup. Llavors, anem a veure. Les respostes a la imatge 1 han sigut: veig una dona envoltada de flors. Una dona que sembla que s'hagi operat molt la cara, molt maquillada. Una persona, aparentment una dona envoltada de flors. Roses, roses, dona vella. Bella, perdó. Model envoltada de roses. Una noia amb els cabells llargs enmig d'un arbust amb tot de roses de color rosa. Una noia amb uns arbustos de flors darrere de color rosa a les flors. La noia sembla jove i model. Una dona amb flors al voltant, noia envoltada de flors, dona molt femenina que segueix canons de bellesa establerts, envoltada de roses, dona blanca en un fons de flors. Vale. Si ens anem a la resposta, a la imatge número 2, les respostes són les següents. Dona ensumant un ram de flors. Una dona negra que mostra contrast entre la pell fosca i els colors de les flors mirada directa. Una persona, aparentment una dona, envoltada de flors. Cabell de flors, model jove envoltada de natura, una noia amb flors liles, taronges i roses al cap i envoltada d'arbustos i un ram de flors blanques a les mans. Una noia amb unes flors de color al cap i un ram de flors blanques a la mà, sembla jove i model. Una dona amb barrets de flors i un ram, noia envoltada de flors, dona africana amb diadema de flors, dona negra amb flors blanques, etc etc. Bueno, no llegeixo enterament les respostes perquè ja esteu veient quin és l'objectiu i què és el que hem d'identificar. A la imatge número 3 tenim una dona en un prat de flors, una dona asiàtica, una persona aparentment dona, model en flors, model a la natura, una noia entre plantes i flors, una noia en camp de flors, una dona envoltada de flors, noia envoltada de flors, dona asiàtica amb el cabell llarg, dona d'origen asiàtic en un camp de flors. Vale. Com estaven comentant les companyes, aquí tenim unes respostes interessants que, com ha passat una mica al grup anterior, som conscients també que estem en un espai, aquesta trobada d'interculturalitat és un espai on la majoria de persones tenen molta sensibilitat cap al fet divers i cap a la diversitat fenotípica. Llavors, és esperable que no hi hagi hagut tantes persones que contestessin que estaven veient una dona negra o una dona asiàtica, però sí que podeu veure que entre les respostes de la primera imatge només n'hi ha una que posa que és una dona blanca i en les altres dues imatges hi ha 3 respostes que fan menció al fet que és una dona negra i 3 respostes que fan menció al fet que sigui una dona asiàtica. Llavors, aquest exercici, tornaré a canviar la pantalla que estic compartint. Doneu-me un segon, tornem a la presentació. Vale. Aquest exercici el que té com a objectiu és arribar a aquesta reflexió, que és molt senzilla i molt complexa alhora, que és bàsicament que la norma, o el que s'entén com a normal, és invisible als nostres ulls, però que la diferència es veu i juga un paper molt important en la vida social. Què vol dir això? Això vol dir que quan nosaltres entrem dintre del que es coneix com la normalitat, ja sigui de caràcter vivencial, fenotípic, sexual, de gènere, etc., no ens adonem que formem part d'alguna cosa. O sigui, no ens adonem que som persones blanques, no ens adonem si som persones heterosexuals o si som persones amb una estabilitat econòmica, etc. Però quan tu te'n surts d'aquesta norma, sigui pel motiu que sigui, en aquest cas sent una dona negra o sent una dona asiàtica, aquest sortir-te de la norma és una cosa que tu t'emportes amb tu durant el dia a dia sempre. Sempre. I aquesta reflexió, de fet, ve d'experiències dels principis del feminisme interseccional als anys 60-70, quan es va començar a parlar, evidentment no era una cosa nova, però quan es va fer una cosa molt mainstream, parlar de l'encreuament d'experiències, no? I de com no és el mateix ser una dona i punt, que ser una dona negra o una dona de classe baixa o una dona que ha passat per un procés migratori. I llavors,
una cosa que és molt curiosa, que comentàvem amb el grup d'abans, és que aquest mateix exercici el fem amb persones que es formen com a joves referents, que són en la seva majoria persones que no s'ajusten amb el fenotip majoritari del context de Catalunya, i fins i tot aquestes persones, quan van fer aquest exercici fa poques setmanes, van contestar la primera pregunta que veien una dona i punt, i a les següents preguntes van contestar que veien una dona negra i una dona asiàtica. O sigui que és interessant reflexionar fins a quin punt tenim incorporada aquesta idea de normalitat al punt que les pròpies persones que no hi entren dintre d'aquesta normalitat també la descriuen com la normalitat. O sigui, per moltes persones que no són com aquesta dona és una dona i punt. És el model de dona, és el referent de dona. Llavors, el que intentem fer des de Joves Referents és promoure referents de diversitat que siguin un punt de mirada, un punt de referència, un punt de referència, al cap i a la fi, per a persones que no s'identifiquen amb la normalitat del nostre context. Llavors, amb això ja em callaré. Us deixaré parlar a vosaltres perquè m'interessa molt saber si teniu preguntes o comentaris. Sempre diem que és un projecte que es nodreix molt de les crítiques positives i negatives que ens fan, o sigui que, de veritat, no us talleu, comenteu el que voleu, no tingueu por de fer comentaris que no siguin políticament correctes o de fer observacions que ens puguin fer mal, perquè no passarà. I res, moltíssimes gràcies per aguantar-me durant aquesta mitja hora i us escolto. Moltes gràcies a tu, Martín. Malauradament, se'ns ha acabat el temps i ara ja hem de passar a l'espai, a la sala on estem totes. No sé si tenim 2 minutets, però és que em sap greu perquè llavors t'hauré... Sí, si hi ha alguna pregunta concreta, jo crec que dona temps de fer-la. Contestem superràpidament, o sigui que no ens enrotllarem. Vinga, va, algun comentari, pregunta que vulgui fer? Endavant. Us hem posat en qualsevol cas aquí el contacte per si voleu enviar-nos un correu o si voleu fer servir la nostra bústia anònima que tenim al web, que també és una eina molt bona, quan algú ens vol dir alguna cosa que no se sent còmode dient obertament, i que sapigueu que teniu aquests canals de comunicació a la vostra disposició. Exacte, o per crear vincles, accions, activitats que podem fer en conjunt, que com us hem dit, el programa de Joves Referents té diferents branques i una d'aquestes va dirigida justament als casals, esplais, a caus, a tots aquests espais de lleure en el qual a vegades hi manca aquesta representativitat de la diversitat cultural. Per tant, aquí també, vull dir, contacteu-nos en cas que tingueu qualsevol dubte, suggerència o proposta d'activitat inclús. A vegades costa que surtin preguntes perquè hem anat com una moto, bàsicament. O sigui, hauríem de tenir 2 hores per reflexionar sobre les coses que hem parlat i l'exercici que hem fet, però si no teniu cap pregunta, si us sembla, ho deixem aquí i passem a la sala comuna. Super, moltes gràcies a totes, tant les participants com a la Mary i al Martín. Ara veureu que les nostres pantalles es mouran, ¿vale? Anem a jugar, anem a deixar-nos portar per aquesta gincama de pantalles. Gràcies, Marta. Gràcies. Merci. Gràcies. Super, dires. Marta, molt bona, gincana de pantalles. Bueno, de moment estem aquí en aquesta prova de la gincama. Ai! Ara les altres experiències... Si haurem de sortir nosaltres o... Perdó, José, em digues? Que no sé si haurem de sortir nosaltres, perquè hem d'això de sortir de la sala i potser ens expulsa. Ara preguntem. No, un segon, no tanqueu res perquè em sembla com que és la Júlia que ens ha de moure, oi? O què? Aquí diuen... Digues. Vale. Una cosa, tenim pausa o no? Ara acabem ja.
Sí, queda un quart d'hora, 20 minuts i... I quantes hores seran per dir? És això, 3 o 4 o 3 i mitja? Crec que 10 a 1:30, aleshores. És que clar, si fos de veritat serien 4. I sempre s'està escurçant per tot arreu i... Com ambientals. Dile. No, és que... Ho podem, Això, a mi no em surten els números. ho podem comentar, aquest tema de què fem. Sí. Perquè no crec que no tenim gaire parlat, no? No, perquè això ho estàvem parlant amb la Júlia Osta i també la Irune. Però ja us ho farem saber, tranquils. Ja I sabem. en algun moment rebré un mail com amb agraïment i així, també això es comunicarà. Vale. Vale? Vale, guai. Sí, vaig a fer... Ai. A veure, un segon, Sí, mira, si cliqueu a salir, o sigui, no cliqueu encara, però és una suposició que estic fent. Si cliqueu a salir de la sala, hi ha com dos parts, salir de la reunió i salir de la sala para grupos reducidos. Igual, si li donem a l'opció blava, ens envia a la pantalla general. Vale, sí, mira, la Georgina diu que estan sortint i que ja estan. Vale. I sortim Pues de la bé. sala i anem a la sala comú. A veure què passa. Ha sortit bé la Bien, jugada. ho hem aconseguit.
Clara, perdona, estem fent una pausa o estem esperant que algú es connecti? Estem esperant a que ens acabem de connectar tots perquè hi havia grups que encara no havíem acabat. Vale, perquè no sentíem res. Sí, és això, estem esperant. No us desconnecteu en un moment. Bueno, ja per acabar, us volíem parlar una mica sobre els 2 nous recursos que presentem també dins d'aquestes jornades, la guia i el mapa. No, començant explicant que la guia neix com a un complement del mapa, però ha sigut un complement que ha adquirit una identitat pròpia i que pretén dotar d'eines a les entitats per a poder treballar la interculturalitat. Aquest document pretén també exposar de forma entenedora quines són les pràctiques que fan que esdevinguem entitats excloents, presentar i contextualitzar la interculturalitat com a model a seguir per a convertir-nos en entitats més diverses. Crec que el volíem compartir, però no estàvem aconseguint compartir la portada de la guia. Igualment, estan... Mira, toma. Bien. Estan en fase d'ensaio d'error, sobretot en temes de maquetació, però sí que us podem començar a presentar ja el que serà la portada final, esperem, amb una mica dels continguts que tindrem dintre de la guia. També dintre de quan es va conceptualitzar la guia i tot, era molt, i és encara unida a aquest mapa de diversitat com una forma d'encara entendre més la interculturalitat i sobretot de tenir unes bases més teòriques perquè puguem treballar les coses. Bueno, i ara us deixo que el Pau us expliqui el mapa de diversitat. Sí, no? La guia també complementa, o sigui, aporta aquesta vessant teòrica, però també explica per què és important treballar en xarxa i també en la pàgina anterior, que és la penúltima, o sigui, que és l'última pàgina de la guia. Carles, si pots posar-la. Bueno. Us surt? Surt l'última. Si pots posar l'anterior, un moment. A l'última pàgina de la guia, que és la penúltima de tot el document, és igual perquè tampoc es llegirà, aporta unes preguntes per fer una mica d'autodiagnosi de com encarar aquest treball en xarxa. En plan, qui forma la nostra entitat, ens estem coordinant amb altres entitats, amb quines entitats ens estem coordinant, quin és aquest abast territorial i fer com aquesta reflexió, no?, de quins canvis estàs disposada a portar. Ai, mira, perfecte, es veu en HD. Per fer aquest treball conjunt, amb quins valors ens volem basar en aquest treball en xarxa i gestionar com aquesta idea de treball en xarxa, sí, però per què, amb quins objectius
i quines accions ens ajudarà a fer-ho. Llavors, el mapa, no només avui hem treballat la diversitat cultural, però el mapa no només té en compte aquesta diversitat, sinó que té en compte altres tipus de diversitat que les hem classificat en 4 tipus, que és la sexualitat de gènere, socioeconòmica, funcional i cultural, que és el tema que ens ocupa avui. I la idea és que cada entitat faci aquesta autodiagnosi i tingui en compte quines entitats té a prop. La idea és anar com nodrint el mapa de coses, d'anar-lo ampliant, tot i que és bastant complet. I ja està, no sé. Que l'hem fet amb molta il·lusió, que l'hem mirat i remirat moltes vegades i que esperem que us agradi, tant la guia com el mapa. Sí. Pau Salgado, no sé si volies dir alguna cosa més de la guia o està bé? Vale. Veo tus dedos diciendo ok. Vale, molt bé. Doncs no sé si teniu alguna pregunta sobre el recurs de la guia i del mapa. Aquests recursos Carla, t'has mutejat. Ai, quina vergonya. Bueno, que estava dient que aquests recursos els trobareu d'aquí res, estaran penjats, us els farem arribar, d'acord? I seran d'accés per a tothom. I res, dit això, doncs, fer el tancament de les jornades, agrair-vos molt l'assistència, a vosaltres, a les ponents que ens han acompanyat avui. Ha sigut una passada, jo me'n vaig superemocionada, hi ha 1000 coses a la motxilla per seguir-hi pensant. I bueno, ens continuem veient. Moltes gràcies a totes i sort i encerts. Ja està. Adéu. Gràcies a totes. Gràcies. Adéu, merci. Gràcies. Adéu. Merci, adéu. Adéu. Gràcies, adéu. Adéu. Adéu, gràcies. Si podeu anar abandonant la sala. Gràcies per la seva atenció. Sí, un segon, és que estan preguntant el contacte de la Cristina de Byte, que l'estic buscant un segon, vale? I us el passo. Te'l dic jo, si vols. Ah, vale, doncs mira, perfecte. Cristina, bueno, te l'escric millor perquè per escriure Byte al Tajafa, Déu-n'hi-do. Un momentet, l'escric al xat per tothom, val? Super. Aquí el tenim. Moltes gràcies, Cristina. Res, a vosaltres. Bon cap de setmana. Adéu, merci a tothom. Adéu. Penja ja. Vale, va. Ai, que no Adéu. Adéu. Adéu, Pamtus. Adéu, Marta. Adéu. Adéu, Gemma, Emma. Quantes risites, no? Aquesta gent que no vol marxar, què està passant? Adéu, adéu. Adéu, Toti. Adéu, Espurna. Vale, ara sí. Volien tenir l'última paraula, Hem estat a punt de l'hora de les expulsions.
Bueno, què? Quines sensacions? Jo tinc un dubte. És que em faig una mica lío encara amb aquestes coses. Jo he posat gravar quan estàvem a les experiències, Jo també. però he marxat perquè se m'havia oblidat posar dejar de gravar. Aleshores, no sé si s'ha guardat. Jo tampoc he posat dejar de gravar. Sí, jo he posat dejar de guardar. Guardar. Dejar de gravar. Guardar. Què vol dir això? No, perquè... Escolteu. Un moment, vale? Que és dissabte i aquí tothom ha matinat. A veure, explico. Hi havia dues opcions, donar-li al pausa o donar-li al stop. Llavors, al stop llavors m'ha dit se generará un archivo MP4 cuando abandones la reunión. Sí. Jo li he donat ara, Carla. És que jo li he donat i no em fa cas. Em diu, comença a gravar. I no vull començar, vull acabar. En teoria, nosaltres pel Consell d'Infants també gravem les sessions i no t'ho dona al moment, sinó que t'enviarà un correu per la sessió per on has entrat, per exemple, la meva és la personal, i d'aquí una estona, no sé quantes hores, et diu que ja tens el document. O sigui, però això ho fem amb una sessió normal, no sé si ara amb sales... Ja. Vale, una cosa. Ho he escrit pel xat també del WhatsApp, però la Cristina m'ha escrit un moment per dir-me que, o sigui, que en principi hem gravat els dos grups de la seva experiència, que si havíem de publicar-ho o alguna cosa, que ens quedéssim amb la segona. Que diu que havia sortit molt millor. Quan aconseguim trobar quina és la primera i quina és la segona... La segona de la nostra. Sí, és la nostra. La Cristina de Vall. Tot seguit. L'Ester de Nube. Val, pensava que dieu Catàrsia. De Vall. Sí, a mi... Ui. Merda, us heu congelat. Havia hagut molt... preguntes. Sí. Bueno, jo personalment crec que han sortit superbé. M'ha encantat totes les ponències, les experiències, ha sigut brutalíssim. O sigui, molt bé al nivell i tot. Bueno, m'ha explotat el cap en molts moments. Sí, molt ben triat, jo crec. Sí. Tot. O sigui, la baixa ha sigut molt guai. Sí. I sí, crec que ha sigut guai. Una llàstima no haver-ho fet presencial. Jo crec que, o sigui, és com una subtilesa, però que el fet de que haguem parlat amb ells fa tant de temps, que hi haguem quedat abans, jo crec que s'ha notat que com que ens coneixíem i... Sí, el vincle. Sí, que sabien de què anava la cosa. Això jo crec que ha sigut molt guai. Bueno, al principi no sabíem massa com anava la cosa, o sigui, ha sigut com un... Vale, Esplac agrupa casals i no ha quedat molt clar això. Però jo crec que el vincle sí. Sí, jo sí que les experiències sí que estaven vinculades amb nosaltres, la veritat. Guai. Bé, ja està. Que bé. Sí. I de les experiències també m'han molat perquè almenys en els nostres grups, o la sensació que he tingut jo, Clara, no sé si és compartida, és que la gent com que s'ho han portat bastant a l'àmbit personal, que potser l'explicació era més global, però per la gent ha sigut fàcil dir, vale, doncs m'ho emporto a la meva realitat. Que això ha sigut molt guai. I també crec... Ai, perdó. No, dale, perdó. No, que hi havia com molts tipus de participants, que no eren només monis d'esplai o que el fet de que hagi sigut virtual jo crec que també ha favorit això, que al final s'hagi apuntat tothom qui li interessava i això ha molat molt. Sí, hi havia un home gran, no? També? Sí, no sé. L'he tingut jo al grup. Ell està amb una ONG de cooperació a El Salvador. Ostres, també que ha estat superparticipatiu. Ell ha dit en dit, jo, com podeu comprovar, no vinc de cap esplai. Després, una altra cosa interessant que ha aparegut és que al mapa d'entitats apareix el tema de vincular per educar i em sembla que han sigut les de l'Espur, no, les del Toti, han explicat que era aquest projecte, però per pròpia iniciativa. I ha estat guai que ho poguessin compartir amb les altres. Que guai. Perquè aquest projecte només passa a Barcelona o passa més... És una fricada que només passa al districte de Sant Montjuïc i s'ha ampliat a Sant Antoni. O sigui, per iniciativa de les tècniques de serveis socials del districte. O sigui, i és una cosa superguai que hauria de passar com a mínim a tota la ciutat i a totes les ciutats i pobles. Aquest estiu vaig tenir penya de l'Espurna, m'ho va explicar i vaig flipar, tio. Sí, et porten traductors i tu... O sigui, és que està superbé. Que guai, molt bé. Sí.
Molt bé. Doncs bueno, ja ho tenim. Que guai. I ja quedarem com per valorar o no sé... Sí, les participants rebran un formulari de valoració? Això seria molt guai. I les ponents? Crec que la Júlia va dir que sí, no? Trencat totes les coses de l'escola tenen aquest formulari. Sí, no? La llista d'assistència, com ho fem? Jo m'he apuntat els noms i cognoms. Sí, I específicament els que m'han dit que necessitaven la convalidació d'hores. Però al teu grup no hi havia algú que no volgués fer dires? Perquè jo ho he preguntat i tothom que vulgui convalidar hores de dires que aixequi la mà. Totes. Vale, jo soc un puto desastre i m'he apuntat el nom de la gent de tota, però no qui volia fer dires. No passa res. La Júlia ho sabrà. El formulari El problema seria al revés, però Clar. qui estigui fent dires se li sumen hores i qui no, doncs no. Per això, vale. Sí, no pateixis. Els nostres tenien el dubte de quantes hores serien, però bueno, això jo no sé. No passa res, ja els hi direm. No estava establert. Crec que eren 4. Sí, haurien de ser 4 per anar bé, perquè a les ambientals també vam comptar una mica menys d'hores i tot i que sí que van dedicar més hores, però només comptàvem el moment de la taula rodona, el moment de les experiències. A veure, no ho sé, també podem ser una mica més generoses tenint en compte lo difícil que serà fer formacions. Però bueno, em sap greu no haver estat i em sap greu haver de marxar perquè estic en 2 llocs alhora. Gràcies per tot, que vagi molt bé, ha sigut molt guai, sembla. I la gent està molt contenta. Ja parlarem. Adéu, Pau. Adéu, Pau. Us sembla si posem data per una reunió per fer com el tancament d'avaluació, mirar tot el tema amb l'escola de les factures, fem l'avaluació? Vale. Perfecte. Com que sembla que la Júlia no hi és, mirem de trobar un dia i li enviem un missatge, per exemple. Sí, pot no ser aquesta setmana que ve, perquè no tinc ni un moment. O sigui, m'aniria molt bé que fos la següent, que és la 16. I a més estaria bé que cada entitat tingui temps de valorar-ho internament. Sí. Doncs llavors, nosaltres almenys a la setmana del 16 tenim reunions de sector, que jo crec que és el moment com també, a part de les valoracions que hagin sortit, les monis que hagin vingut explicant el què. Si voleu podem fer la següent i així tenim temps de recollir. La del 23? Sí. Vale. No sé si us queda molt enllà. Aviso a la Júlia perquè ens haurà de... Crec que ella ha començat a gravar la sessió principal i per a que no marxem totes i es perdi... Sí, truquem-la si un cas, que potser està amb l'altra reunió o alguna cosa. Si voleu la truco. Vale. Jo li deixo un WhatsApp. Sí, a mi la setmana del 23 sí que em sembla molt enllà, però clar, ja tindrem les valoracions de les participants que ho hagin compartit al sector i també és maco, tampoc tenim pressa. Ei, Júlia, hola Júlia, que et pots unir? I fer en plan... enllestir el tema pasta i així, saps? Sí. Només això. Igualment, i aquestes valoracions ja us les farem arribar i ja està. Ara sí fica. No, és igual, o sigui, si ho marquem com a tasca, que la Marta, jo i la Júlia ens encarreguem de moure això, ja està, ja podem quedar el 23 per valorar més el contingut, la continuïtat, saps? Què hem de moure? Perdó. No, el tema això de les factures i tal, que molaria pagar-ho abans del 23, o sigui, saps? Quan? Perdoneu. No, tranquil·la, Júlia, encara no estem dient dia. No, però que de les factures era allò que havíem de fer des de l'escola, oi? Que facturàvem i això, sí. Vull dir que puc fer la setmana que ve ho fem amb la Blanca, si voleu. Vale. Ens coordinem per passar-te les dades i així. Sí, jo diria que ja la Marta em va passar mails i tot. O sigui que no hauria de ser un problema molt gros. Vale, jo li pregunto a la baixa i ja està. Sí, de fet... crec que només faltava la baixa. Sí, de fet, les experiències ja saben que tu els hi parlaràs per això. Vale. Doncs si li vols dir la baixa, que jo li parlaré per això, Josan, i em passes el seu mail i així ho utilitzem, perquè hem de saber si fan factures, si no... Perfecte. Totes les experiències fan factures. Super. Sí. Vale, llavors, la setmana del 23 hem dit de quedar per valorar. Vale. Hem de fer una altra... M'esteu coneixent casa meva, Per mi qualsevol matí. Sí. El dimarts a les 12, com fèiem abans, pel mapa? Jo dimarts,
Si és a les 12 haurà de ser una mica més tard. Bueno, o entraré jo perquè tenim jornada dimarts al matí. Dia Jo tinc 24. llibre tota la setmana, o sigui, quan vulgueu. l'altre Posat dia. dimarts com per llançar-ho. Sí, o dilluns, o com vulgueu. Sí, Setmana dalt? 23. Ah, cap problema. Quan digueu. Doncs ho fem dilluns? Sí. Quan et va bé a tu, Georgina? Jo dilluns tinc lliure. O sigui, tinc lliure en blanc quan vulgueu. Vale. Si estava pensant que el Hosan, el Pau era dilluns i dimecres que tenia lliure o dimarts i dijous? Però clar, crec que entrenava. Els gimnasos no estaran... Ah, clar, està xapat el gimnàs. Clar, o sigui, jo crec que no... Vale, pues ja està. Bueno, però si no, ho comento amb ell i a males que si ens va bé de moment canviem de dilluns a dimecres o així. A mi em va bé tot. Vale. De moment quin dia hem posat per això? No, el 23 dèiem. Vale. Fem a les 11? Vale. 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 Vale, dilluns 23 a les 11. Super. Molt bé, moltes gràcies. Que bé, doncs ha sigut molt guai. Em sembla que estem totes molt contentes. Sí, però per tot a saco. I no parava de veure pel WhatsApp, oh, que interessant, la baixa, no sé què, i jo... Com que ho hem gravat, Júlia, tu podràs... Ja. Ah, la si voleu, em podeu enviar les gravacions per WeTransfer i ja ho gestiono i us ho envio tot pujat i així, si voleu. A veure, A veure com ho fem. Però és un gran misteri, això, perquè no sabem ben bé si ho hem fet bé o què. Bueno, crec que quan fiqueu end a la conversa us farà fer coses. Vale. Estaremos atentos. Algú està gravant aquesta part de la conversa, ja ho tallarem, no patíssim. El recuerdo. Val. Pues molt guai. Molt bé, doncs vinga, va, acabeu de gaudir el cap de Plaer, setmana. bona setmana. Adéu. Adéu.